Vora 200 persones de diversos punts del Baix Llobregat han participat des del Prat en la primera marxa que ha organitzat la plataforma d'usuaris pretencs en defensa de la sanitat i el crit de... Es patrimoni de tots i ens afecta per igual. Per tant, davant el desmantellament del sistema sanitari públic, exigim el següent: recuperació i disposició dels recursos materials humans necessaris, reobertura immediata de totes les instal·lacions tancades, llits, quiròfans i servei dels hospitals públics, especialment de l'Hospital Universitari de Bellvitge. La marxa ha arribat a peu fins a l'Hospital de Bellvitge, on s'han afegit a la resta de manifestants. En total, un miler de persones que han protestat en contra de les retallades que pateix aquest centre sanitari. Bueno, el Hospital de Bellvitge ha sufrido un recorte presupuestario muy importante, para alrededor de unos 50 millones de euros. Esto ha supuesto un recorte de más de 200 camas, un cierre de 6 quirófanos, cierre de una UCI, el despido de más de 500 profesionales. La situación un poco está al límite, es insostenible. Mientras se quitan recursos, mientras se quita presupuesto al Hospital de Bellvitge, vemos cómo ese presupuesto se está yendo a hospitales con ánimo de lucro, hospitales privados. Y es un poco lo que no queremos. No queremos que se colapsen las urgencias, no queremos que aumente las listas de espera. Creo que nos merecemos una sanidad pública de calidad y es la que estamos defendiendo hoy aquí. Una protesta que continúa en aquest mateix espai cada dimecres amb personal i usuaris al centre. Hemos recogido unas 300.000 firmas, hemos entregado al Parlamento 3 remesas, hemos entregado al Ayuntamiento de l'Hospitalet otra también de otras 20.000 y todavía nos quedan otras casi 40.000. Todo depende de ellos, seguiremos mientras que tengamos fuerzas hasta que eso o cambien las políticas o cambien a los políticos que hay. Pero evidentemente nosotros nos vamos a ir de aquí, seguimos haciendo quejas y reclamaciones y denuncias incluso para juzgado. Una reclamación que hacemos a las personas que llevan en lista de espera de intervenciones o alguna prueba diagnóstica mucho tiempo, realizamos una vez que hayan hecho la estándar del hospital, hacemos esta iniciativa penal popular, que afortunadamente quien lo hace, pues a la semana o 10 días los llaman. Tenemos una experiencia ya de unas 100 personas que han sido ya llamadas para su intervención o para sus pruebas diagnósticas dentro del Hospital de Bellvitge. Al marge de la marxa, la plataforma d'usuaris pretencs en defensa de la sanitat pública també ha organitzat prèviament al Cèntric una xerrada on hi han assistit, entre d'altres, professionals jubilats de Bellvitge, que han denunciat que s'està tornant enrere en el servei que es presta al centre sanitari i en pro de la sanitat privada. Respecte a països europeus, vam continuar avançant. Fins a arribar un moment en què jo tenia la impressió que estàvem alcançant Europa i de sobte em dono compte que tornem enrere. Comencen a haver més d'una velocitat per l'atenció a les persones i en funció no del criteri clínic, del criteri del metge, sinó en funció del criteri econòmic, que està en mans dels economistes i de la política. No és l'únic hospital que passa això, però que les derivacions per manca d'instal·lacions que en teoria hi són, doncs són derivades a centres privats amb ànim de lucre i que sí que atenen les persones que es deriven allà, però clar, a fer un benefici. Les protestes a l'Hospital de Bellvitge continuaran cada dimecres, asseguren, fins que no es posi fi a les retallades a la sanitat i en particular al Centre Sanitari de Referència del Prat.